Pneumàtic Soler, reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida, canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes, situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per una conducció segura. La policia local de Sant Andreu de la Barca ha fet pública aquest matí noves informacions al voltant de la detenció de l'home la passada matinada de dissabte i el que se li imputaven presumptament tres delictes de robatori a les bencineres de Sant Andreu. Fa escasses 48 hores, un nou atracament a la bencinera Petrocat, dut a terme per un home amb les mateixes característiques físiques que l'atracador de la setmana passada i utilitzant el mateix modus operandi, feia posar en dubte que l'home detingut fos l'autor dels robatoris. Tots els indicis, trets físics, vestimenta i els vídeos de les càmeres de vigilància apuntaven a l'home detingut dissabte. Va quedar en llibertat perquè noves evidències, no, de, com un altre fet, va haver un altre atracament i bueno, la investigació realitzada pel cos de Mossos doncs va determinar que aquesta persona, tot i tenir trets físics molt similars i indumentària molt similar, doncs no era la presumpta autora del fet. Després d'ampliar les investigacions, Mossos d'Esquadra han deixat en llibertat amb càrrecs per ordre del jutge a l'home detingut la passada matinada de dissabte. De determinats mitjans d'investigació doncs va determinar que no era la persona autora, no? I d'acord amb el que ens hem de cenyir com a policia, no? Al principi de legalitat, doncs aquesta persona ha de quedar lliure i hem de reconduir el nostre treball policial a investigar novament el fet i a detenir a la persona autora del fet, sí. A l'home se li continua imputant un delicte de presumpta tentativa de robatori a un domicili, però a hores d'ara ja no se li imputen els càrrecs d'atracament a bencineres. Les investigacions continuen per aconseguir detenir l'individu.